La plataforma ho ha anunciat en el seu compte de Twitter, on assenyala que les famílies a les que s'ha deixat sense subministrament elèctric comptaven ja amb un informe de vulnerabilitat energètica. La PAC informa que una de les persones porta sense llum des de dimecres passat i és una mare amb quatre criatures, una d'elles amb una minusvalia. La dona viu al bloc de pisos del carrer Sant Ferran, ubicat al barri de Gràcia, i la PAC el va ocupar a l'abril de 2013 per aconseguir arribar a un acord amb la Sareb, propietària de l'edifici, perquè cedís 40 habitatges a canvi que els inquilins paguessin un lloguer social. L'acord establia que hi podien viure de manera legal fins al 2023. L'altra persona afectada també és una dona que rep diàlisis i que portava ingressada dues setmanes per Covid. Quan va arribar a casa, després de rebre l'alta, va trobar-se amb que no tenia llum. Segons un informe publicat per l'Aliança contra la Pobresa Energètica, 200.000 famílies de Catalunya no han pogut fer front a les despeses de l'aigua, la llum i el gas entre els anys 2015 i 2020. La PAC ha convocat una roda de premsa demà a les 10 del matí davant l'oficina d'Endesa del carrer Sallarès i Pla per denunciar el tall de subministrament elèctric.